Ara direu que estic boig, d'Andreu Martín, finalista al Premi Millor Novel·la València Negra 2021. Un dels pares de la novel·la negra espanyola, Andreu Martín, torna amb nova novel·la en català. Ara direu que estic boig, del Revés Editorial. Martín, que va estar present en la primera edició de València Negra, ens ha visitat diverses vegades. Va ser el primer escriptor a rebre el Premi Francisco González Ledesma, creat en 2015 pel nostre festival per a reconèixer les millors trajectòries literàries negrocriminals d'Espanya. En Ara direu que estic boig, Andreu ens presenta a Francesc Ascàs, un jove extravagant, introvertit i diferent, que sent i diu coses estranyes i viu amb les persianes abaixades. A més, està obsessionat amb les prediccions d'una maga televisiva. Quan troben morta a la seva veïna, tots sospiten del raret de l'escala. Esta circumstància dona peu a Andreu per a formular la seva premissa. Els bojos sempre diuen que no ho estan, de manera que quan un diu que no està boig, de seguida pensem que està com un llum. A partir d'ací, Andreu Martín proposa al lector esbrinar qui està boig i qui no, qui mentís i qui dius la veritat. Personatges rocambolescos i llocs emblemàtics serveixen com a perxa per a aquesta roda de la fortuna que gira a base d'imprevistos i successos de tota classe. Si t'ha agradat, ara direu que estic boig i vols votar per ella, has d'obrir la pàgina valencianegra.com en l'apartat de votacions i ja saps, donar el teu vot al mestre Andreu Martín.